Bona tarda. Comencem la segona sessió del Museu Picasso Dibuixa. Aquesta és una proposta que volem presentar el segon dimarts de cada mes, com ja sabeu, i que, en certa manera, està vinculada a un projecte més gran del museu, el Barcelona Dibuixa, que explora el dibuix amb totes les seves accepcions, possibilitats i versions. I per aquesta segona sessió, per això, convidàvem el Toni Ros. Toni, benvingut. Hola. Moltes gràcies. Em semblava molt interessant tenir el Toni Arbàs, primer perquè ell és un artista que, pel qual el dibuix és un fil conductor, és el fil conductor del seu treball, però és un fil conductor que és tan dúctil, maleable i expandible com volem que ho sigui pel Museu Picasso Dibuixa i pel Barcelona Dibuixa. És un dibuix que va des dels fanzins, no?, de la Barcelona més subterrània dels 70s fins a propostes de dibuix expandit com ha fet recentment a Bilbao. Jo li deia que sóc fatal presentant a gent i no vull tampoc entrar ara en currículum, però ara estàvem parlant una mica i explicava com el dibuix li serveix per anar de lo més figuratiu a lo més abstracte, però que sempre parteix de lo figuratiu, i això era una cosa que jo rapidíssimament vinculava amb Picasso, o sigui que benvingut, penso que passem una molt bona estona amb tu. A veure. I moltes gràcies, i gràcies a vosaltres també per venir. Perdoneu, faig un apunt breu. El mes vinent, el dia 8 de juny, tenim la propera sessió amb Jacqueline Molnar i David Torrents. Aquí és il·lustració i disseny gràfic que es troben i que conversen també. I, per tant, una altra vegada més, adreçarem el dibuix, és una vessant molt diferent. Vinga, moltes gràcies a tots. El meu treball sempre parteix de la figuració, que és el que li explicava, i el que volia proposar per aquest taller era una espècie com d'experiència col·lectiva, no sé si em voleu seguir en el viatge a l'abstracció. Aleshores, per explicar una mica aquesta idea com de partir des de lo figuratiu que et porta a lo abstracte, crec que la manera més senzilla d'explicar-ho, no?, de com estan al meu cap, seria... Podeu agafar un full, vine a 4. Fem com un format fanzine, no?, que deia l'Anna, que sempre acaba sent un recurs en el meu treball. I, bueno, teniu com... No té que ser exacte, no?, com surti. La idea és que a l'hora de fer... un dibuix, doncs sempre el meu dibuix parteix molt de la línia, no? Aleshores, hi ha aquesta línia que, si volgués fer la mà, per exemple, depèn de la posició de la mà, doncs la línia va per una banda, no? Aleshores, us proposo... És una mica... Sempre és una mica complicat dibuixar mans, no sé si us passa, però ja que és com complicat, també és un repte que és xulo, no? Agafeu una pose amb la que us sentiu que us voleu apropar i apropeu-vos de la manera que vosaltres dibuixeu, eh? No intenteu fer de la manera que jo ho faig, per exemple. O sigui, trobo que cadascú ha de trobar el seu camí. Jo, per exemple, doncs, podríem posar una mica una mà així, no? Faré un dibuix que entre els nervis d'estar en el directo i tot, doncs serà un xurro, però bueno... Ah, sí, sisplau. Vale, ara veieu que tinc una safateta. Jo m'he avançat i, si voleu, fem una petita observació a veure què passa si fico el dibuixet aquest tot sencer
No, és com el que us explicava abans d'una línia que porta una altra línia i com si de cop obríssim aquesta línia que defineix la mà i deixéssim sortir totes les línies possibles en les quals es van sobreposant unes a altres. I farem una cosa molt veraniega, que és un bañito. El que passa que és un bañito d'oli. Teniu les bandejas, jo ho posaria allà perquè l'oli, doncs ja sabeu que pringa una miqueta. I no cal que li feu la piscina com jo, eh? És com una miqueta i ja està bé. Per intentar enguarrar una mica menys. Al final és marrano, el taller, vull dir que no us lliurareu d'embrutar, però si el fiquem aquí dintre, potser tenim un petit marge de manipulació. Vale. Ara, oi que deies abans de si el trencàvem, no? Sí. Jo ara sí que el trencaria. De fet, mira, jo crec que em molesta una mica tenir-lo aquí sempre tancadet, no? Ja hem estat prou tancats tants mesos, pues anem a... jo el deixo lliure una miqueta. I un trosset que us agradi del dibuix, no? L'arrenquem i com que serveix una mica com que s'enganxa, intentem... A mi m'agrada intentar veure on li agrada estar aquesta línia, no? I com el dibuix, que abans eren unes mans, contenen com més dibuixos dintre. No hi ha una forma correcta de posar-ho, és una cosa com de gust o d'estètica, no? Que cada qual pues, li interessa. Aleshores, tampoc us enamoreu molt d'una forma perquè les coses canvien, no? I segueixes estimant-les. Està bé que canvin les coses. No, jo he agafat una cera. Clar. Home, la cera i l'oli, com que fan grimeta junts, però també és sexy, no? Una mica. Vale. Pues ho deixo aquí baix. Toni, tenim una pregunta per Facebook. Sí. Que ens demanen quin tipus de retolador estàs fent servir. Ah, estem fent Posca? Mira. Estem fent els Posca aquests, que són com d'acrílic, no? Sí. I després hi ha permanents, també. Ahà. I hi ha ceres. I la història és que d'un en un, potser algú que s'aixequi faci... Un dibuix marxa i una altra persona fa un dibuix a sota. O sigui, com no sabrem què ha dibuixat l'altre a sota i ho veurem al final, perquè estaran tots sumats, però ningú veurà qui és el dibuix d'aquí. Aleshores, podeu fer el dibuix més lliure que vulgueu, perquè no hi haurà culpable.
Em podeu criticar i tot. Sí, sí. Endavant, endavant. Toni, tenim una nova pregunta. Digue'm. Ens demanen si serveix alcohol en Fairy. El Fairy va molt bé, sí. Sí, el Fairy va molt bé. Però... De fet, si hi ha algú que estigui a casa seva que tindrà més materials, tira, tira. Sí. Claro, claro. Perfecte. Doncs ja sabeu, alcohol en Fairy, endavant. El dibuix en si, no, o el paper, també és un material. I que molta gent no l'entén com a material en si, però és quasi un material constructiu, no? Després, el mateix dibuix o el paper et permet com... com donar volum, per exemple. Que aquesta és una altra cosa que podeu anar provant. De que no té per què ser pla tot el que esteu fent. No? El que ens has portat abans ja era una cosa com que se sortia del pla. Aleshores, per què anar en contra de la naturalesa del desig del paper? Que el paper vol sortir, doncs que surti. Sí, sí, sí. Vale. Té? I ara, per exemple, provem una cosa. Intentem, per exemple... Quedar les arrugues. Com juga amb el... amb la posició amb la que el poses. Mira, permet-te't fer una mica de joc. Sí. O inclús mentre vegis que la pots moure. La llum és la foto. La llum aquesta, ara veuràs que vindrà. Ara pots... Anem a veure. Potser m'he passat, eh? No, a mi m'agrada així, està guai. Però ara aquí s'obre, amb el paper que... I ara hi ha una cosa que és maca, que és, per exemple, què... Fes un dibuix o una línia que t'agradi aquí. Uh-huh. T'estic donant aquí un protagonisme que... Mira, mira-ho tu, no, jo no vull ser aquí... Ah, super. Encara com més. Ah, super, guai. Vale, doncs mira, posa-la aquí. Encara així? Sí. A més, és com raro, perquè el color sobre el color és com que li fa una capa molt, molt forta que s'acaba sobreimprimint. No sé si fessis després una foto com amb un altre color. Ens ha arribat una nova pregunta, Toni. Ara la linterna està aquí. Hem d'agafar el sobre. Ens ha arribat una nova pregunta per Facebook, bueno, per YouTube. Ens demanen com has arribat a aquest procés, com se t'ha acudit, no? La cosa és que, com deia, sempre faig treball figuratiu i vaig fer una exposició a la capella, que eren com uns murals molt grans, el primer cop que feia com dibuix gran, i és molt de sempre he fet acumulació, no? de personatges, de coses, però la manera en què es relacionaven un amb l'altre o els intermitjos, sí. Em donava compte que començava a fer abstracció, però sempre l'abstracció era agafant, partia de molt document d'arxiu i molta cosa, inclús el reflex de la foto que havia fet del document del qual partia, aquest reflex acabava passant a abstracció de color. I com que havia estat tant de temps fent figuració, no, d'una manera com tan bèstia, va ser un any sencer d'estar dibuixant figuració, i les parts aquestes com més abstractes eren el moment en el que de cop era un repte per mi, perquè no era el que estava acostumant, la figuració la vaig dominar,
el següent pas, per no seguir fent el que ja em funcionava, vaig decidir com explorar aquests intermitjos, no? Aquestes coses que passen entre figura i figura, però que parteixen de també una espècie de figuració fantasmagòrica. Sí. I d'aquí parteix. I l'atzar? Sí, perquè sempre treballo molt amb el que tinc a l'abast, no? O sigui, no m'agraden els materials sofisticats ni res. I moltes vegades, des de la uni, ja era... Pues, si anava a classe de dibuix, no portava mai llibreta de dibuix i agafava els cartells de la universitat d'això i per darrere els utilitzava, no? I és com... Sempre he utilitzat aquest tipus de material i, per exemple, quan volia fer tot això de l'abstracció, em va agafar que estava fent una residència a Los Angeles i vaig estar en una zona que no hi havia llocs, no sabien trobar materials. O sigui, no trobava... Després sí que vaig trobar botigues on podia comprar colors i tot. Però el que vaig trobar és com molts llocs d'ungles, de pintar ungles i tal. I anava, doncs mira, és color, no? I aleshores aplicava... És color com un pinzell, no? Aplicava pintar ungles sobre el color. Aplicava, bueno, doncs ja em serveix com a rotulador un rato, no? Però podia fer aquestes línies. I d'aquest atzar, no? Sempre acaba sortint alguna cosa, perquè els materials com el gel hidroalgènic, que no et poses a investigar fins que no el tens a la mà, i m'agrada, doncs, que els temes sobre els que treballo, els materials que s'utilitzen sobre aquell tema o que estan relacionats al tema del que pinto, que estiguin integrats. Sí. Aleshores, doncs això, si... No sé, cada cop vaig ampliant el material. Sí, moltes gràcies. Res. Vale, heu dibuixat tots el col·lectiu? Sí. Voleu fer un striptease del col·lectiu així en directe? O com ho podeu mirar ara tots? No? Ho fem? Esteu tothom mirant, eh? És el vostre dibuix? Sí, eh? Vale. Vinga, vol fer alguns honores? No ho vull fer jo. No? A veure... Està xulo, eh? Vale. I després a mi m'agraden molt els negatius. No sé si veieu el negatiu, que és com un blau més fluixet sobre un... Aquest em sembla preciós. Va, anem a fotocopiar això, també. A veure què passa. Wow. Si voleu, eh?
Sí, no? Com algo que com a resumen us serveixi, per exemple. O si no vols trencar l'original, pots fer una fotocòpia i fer un tros de la fotocòpia, eh? Ah, uau, i això com ho has fet? Ah, no, comparte, però que... Amb la mona que vas vestida i l'únic que has casat. Va, doncs, home, amb tot això que has fotocopiat, et agafa un trosset i posem-lo per aquí. I pots deixar un tros d'això? Sí, i tant. Sí, mira, aquest. És massa gros? No. Doncs el poso aquí per tapar la creu. Vinga, sí. I posem més tros, també. Amb què ho vols enganxar? Si vols, faig un tros, mica. Sí. A veure, esteu sent molt... Molta canyes, de trossets aquí posats, trossos més grans. Home, i l'estampat amb el conjunt ja és fantàstic. Claro. Vinga, espera, anem a... Ja està. Ja t'ha quedat, crec, eh? Vale. I si vols no pots... Què tal vas? Molt bé. Chachi. On està el que estem enganxant? Ah, ostres! Ara, pots posar... Vols reimprimir una sola o vols fer una altra? Què tal? Bé, no? La meva ha estat una pregunta retòrica. Us volia demanar què tal us heu passat. Bueno, ha estat un plaer, una descoberta i molt, molt, molt simpàtic. En cas, inclús, a l'Uri de les mans. Com me n'alegro. Jo no tinc imaginació. Sí, deixar-se anar, no? A vegades, una mica, m'alegro, moltes gràcies. Mira, et volia demanar què tal t'estàs passant i com ha estat l'experiència d'avui. Molt bé, m'estic passant molt bé. Aquest, molt divertit, l'experiència una mica estranya. Sí. Sí. Si no el vols... Però jo que sóc bastant quadriculada, m'ha agradat molt deixar-me anar. Sí, a tots ens costa, ens costa una mica, no?, aquest moment de dir la gambarrada. Em comentaves que el que t'havia agradat molt era el tema de l'oli, no? Ah, sí, és una màgia, perquè aquí et poses el paper i es transparenta tot. Sí, fantàstic. Com a l'instant. Sí, sí, un dibuix i l'altre superposa en tots, no? I el que tenia sentit deixa de tenir-ho, oi? Està molt bé. Gràcies. O deixa de tenir sentit o té més sentit, també, segons com ho miris. Sí. Gràcies. A tu. Volíem donar-vos amb tots i totes moltes gràcies. Donar-vos moltes gràcies als que ens heu seguit des de les xarxes també. Moltes gràcies. Avui ha estat un taller més que experimental i crec que tots ens ho hem passat molt bé. Esperem que des de casa també. I Toni, molt agraïda per tot. Sabia que ens ho passaríem bé, però no m'imaginava que tant, de veritat. Sí que bé. Mireu, fantàstic. Amb aquest collage ens acomiadem des de les xarxes. Gràcies, Toni. A vosaltres.